Què tal, com estan? Benvinguts al Pros i Contres. Gràcies per seguir-nos una setmana més des de la vostra televisió de proximitat. A la segona part del programa entrevistarem a Manel Fortis. Ell és un escriptor d'Olot que aquest 2017 publicarà el seu 5è llibre, que es diu El llarg camí. De fet, veurà la llum la setmana vinent i avui, durant l'entrevista, tindrem l'opció d'oferir-los en primícia aquesta portada d'aquest llibre que ha dissenyat Jessica Oliveres. Manel Fortis serà aquí a la segona part. Però a la primera part entrevistarem a un entrenador personal, allò que coneixem per el nom de coach. Des de fa molts anys, l'Andreu Mateo es dedica a l'entrenament dels directius, de diferents equips de treball i de forma més personalitzada en persones amb un alt rendiment. És una d'aquelles figures cada vegada més indispensables per les persones, pel seu dia a dia, però també a l'hora d'aplicar diferents estratègies i actituds a la feina. Com ha de ser un bon coach i quines opcions ens dona a les persones? Comencem. Andreu Mateo, benvingut. Gràcies per acompanyar-nos a Pros i Contres. Moltes gràcies a vosaltres. Com puc saber si vostè és un bon coach? Doncs la millor manera de saber-ho és contractar-me i comprovar els resultats. Sí, però esclar, això és una resposta políticament correcta. No? És a dir, quan una persona busca algú que li faci un coaching, com l'hem de seleccionar? Perquè això és com anar al metge, no? Sí, al final hem de saber si la persona que tenim al davant ens convé, no ens convé, si s'adapta al que necessitem. Bàsicament seria per referències. I aquest és un capítol que en determinats àmbits és complicat, perquè justament les empreses que tenen un bon coach el que no volen és que la competència el contracti. Aleshores són reacis a donar referències d'un bon professional. I quines són? Digues-hi. Sí, comenta. Anava a preguntar, i quines són les qualitats que ha de tenir un coach? Aquí hi ha un terreny que potser s'hauria de matisar, no? Perquè estrictament un coach seria una persona que et porta a obtenir un objectiu de la manera més curta i més eficaç possible, i també és un entrenador mental i emocional. Als Estats Units tenen una altra manera d'enfocar-ho, que tot i que això és sobre el paper, a la pràctica el coach és un motivador. És una persona que d'alguna manera t'injecta ànims a fer coses, però es queda moltes vegades, almenys en el meu parer, es queda molt en la superfície. A mi m'agrada molt més el coaching tal com es planteja des de la Federació Internacional de Coaching, que també són americans, però la manera d'enfocar-ho és com molt més íntima, no? El que pretén és crear consciència perquè pugui ser possible la responsabilitat. Bàsicament el coach el que fa és crear consciència sobre determinades situacions perquè sigui possible assumir la responsabilitat necessària per arribar als objectius. I digui'm una cosa, tots necessitem un coach a la nostra vida? De fet, tots som coaches de nosaltres mateixos i la manera més fàcil de... Sí, tots necessitem un coach. I de fet el primer coach que tenim és la nostra mare. Ens va ajudant... Qui vetlla per nosaltres, no? Sí. Qui ens acompanya pràcticament tota la vida. Sí. L'educació és una manera de coaching, el que passa és que un coaching directiu, que no ens permet moltes vegades discernir per nosaltres mateixos o arribar a conclusions. El que diferencia l'educació del coaching seria justament que el coaching el que ens fa són preguntes, que són les que ens permeten trobar les nostres pròpies respostes. I coaching és això. En realitat el coach no descobreix res que no se sàpiga prèviament. El treballem sempre amb el coneixement que ja té la persona, però que no sap que el té. Clar, però m'he quedat amb dues paraules que ha dit, que són les emocions i els sentiments. Dos conceptes que estan molt de moda, però que estem poc acostumats a desenvolupar, potser. Sí, a més és potser el capítol més complicat per treballar-hi, no? Treballar en emocions i treballar en sentiments
és de fet un dels aspectes més complicats, perquè la primera premissa per poder treballar amb aquests aspectes és que la persona sigui un expert en emocions i sentiments, i malauradament no hi ha massa gent que estigui prou formada. I quan parlo de formada, parlo de persones que hagin assolit les competències, que hagin integrat l'aprenentatge que han fet, perquè en un curs podem aprendre, en un curs de cap de setmana podem aprendre moltes coses, però això no és un veritable aprenentatge. L'aprenentatge es fa dia a dia a base d'experiència, de practicar, d'interaccionar, d'equivocar-se molt i d'investigar moltíssim també. Equivocar-se en aquell moment, al llarg de la vida? Contínuament. De fet, la vida és una mena de laboratori d'assaigs, error i canviar, modificar estratègies i anar avançant. Però per què no ens permetem els errors? I ho plantejo encara des d'un altre punt de vista. Per què l'entorn moltes vegades no ens perdona els errors? No ho sabria dir exactament, però sí és cert que l'error s'avalua com una sort de feblesa, i aquí és on està on rau el primer error. L'error justament és el que ens permet avançar i el que ens permet reconfigurar la nostra vida i adonar-nos que fins i tot que podem tenir una vida millor. I en canvi a la nostra societat considerem que la persona que s'equivoca automàticament és una persona que no és vàlida. Als Estats Units això, afortunadament, és una de les coses bones que tenen, funciona al revés. Allà es considera que la persona que s'ha equivocat i que ha començat de nou és una persona que té més experiència. Per tant, és una persona que ens interessa molt més. A les empreses es busca molt la persona que s'ha equivocat i que ha reeixit. Ara aquí vostè ho planteja des del punt de vista professional, però els errors també existeixen a la vida personal, no? És a dir, que també es critiquen els errors dels altres. Però està pensant en això dels sentiments i les emocions, que sol ser un terreny pantanós, complex i a vegades difícil de poder sortejar. Pensava, tothom està preparat per afrontar un tipus de sessió en el qual els sentiments i les emocions hi juguen un paper tan determinant? Sí. Llevat de persones que tinguin problemes psicològics importants, problemes psiquiàtrics. Aquí, en quant a l'error personal, hi ha una cosa molt important que m'agradaria dir, i és que moltes vegades, quan no accepten els errors dels altres, en realitat l'altre està actuant com un mirall, i els errors que realment no estem acceptant són els nostres propis. Aleshores ens molesta reconèixer-los i ens estimem més. Dir, això no va amb nosaltres, això és una cosa de l'altre, l'altre té un problema i el critiquem. A partir d'aquí, aquesta crítica és el que ens impedeix justament entrar i adonar-nos, entre nosaltres mateixos, i adonar-nos que som nosaltres els que estem tenint el conflicte i que necessitem solucionar-lo. Els últims anys han estat molt intensos per la crisi econòmica, perquè hi ha moltes persones que han passat realment situacions, o estan vivint encara situacions molt preocupants. Segurament que ha generat també que tothom hagi viscut de la seva pròpia manera i d'una manera molt particular aquestes situacions i que les afronti de manera diferent. En els últims anys, les persones que s'han dirigit a vostè per demanar-li sessions de coaching, amb quines preocupacions arribaven? Les més diverses. No hi ha un perfil concret. No hi ha un perfil concret. De fet, un dels àmbits en els que m'he especialitzat sense voler-ho eren persones que tenien determinats conflictes que no podien resoldre amb altres professionals. Però m'he trobat dins de l'àmbit de l'empresa, potser un dels més llamatius, per dir-ho així. Per mi ha estat amb l'Associació de Banca Privada Suïssa. Estic col·laborant amb ells des de fa anys amb el Departament de Comunicació. I allà es troba de tot? A tot arreu es troba de tot. A tot arreu, sí. Sé que no em pot parlar de casos concrets, no? Però, en el fons, la gent el que busca és la felicitat. Sí. I sembla que aquest món, avui dia, està dividit entre els que són feliços i els que no ho són, o els que busquen la felicitat, no? O és una impressió, això? No, certament és així, i hi ha un aspecte important, i és que una de les coses que ens ven el coaching és felicitat. És una felicitat molt superficial, és el que parlàvem al principi, és una injecció d'ànims, de motivació, però no és duradora.
no? Perquè no està sustentada, si és només això, no està sustentada en res concret. No? La felicitat és un concepte també molt ampli del que podríem parlar molt. Moltes vegades creiem que la felicitat és estar a tope, sempre al 100%, no? Contínuament rient, i no, podem estar seriosos i ser feliços. O simular-ho. Moltes vegades ho simulem, sí. Pot ser una pose, precisament, just. La intel·ligència emocional és una qualitat que va buscada com l'or, no? Perquè al final, arribant a aquesta intel·ligència emocional plena, vol dir que qualsevol situació la persona la pot assumir, la pot representar mentalment i, per tant, hi pot fer-hi front. Com trobar l'equilibri? És molt simple, és allò que... És simple? Sí, tot és molt simple. Ah, sí? O sigui, ens compliquem la vida nosaltres mateixos. Sí, a base d'anar dividint i parcel·lant diferents situacions, acabem fent les coses tremendament complexes i complicades, però al final tot és molt simple. Per exemple, això que m'està comentant de la intel·ligència emocional, la intel·ligència emocional no és més que allò que ens han dit tota la vida de posar-nos a la pell de l'altre o a les sabates de l'altre. No és més que l'empatia. Una persona amb molta empatia és una persona que té molta intel·ligència emocional. Però això no és fàcil d'aconseguir. Tot s'entrena. No? Perquè hi ha situacions extremes que a vegades... No? Tot s'entrena. De fet, la intel·ligència emocional, si parléssim a un nivell més neurològic, no és més que una proliferació o una major quantitat de neurones mirall, el que es coneix com a neurones mirall. Són les neurones que permeten ressonar amb l'altre i que es permeten descobrir aquells aspectes que poden ser molestos en l'altre a l'instant. Intel·ligència emocional i sentit comú. Són diferents? Sí. Són diferents. Són diferents. I què vol dir una cosa i què vol dir l'altra? Intel·ligència emocional seria més això, no? Ser capaços d'adonar-nos del que està succeint en una relació en un moment concret, i si pot ser en tots els moments millor, o en quasi tots, molt millor, no? Però ser capaços en un moment donat d'adonar-nos què és el que està succeint i ser capaços de modificar les nostres actituds des d'un punt de vista més serè, més humil, pensant en l'altre més que en nosaltres mateixos. Perquè aquesta part, quan perdem aquesta part d'egoisme, i sobretot que està basada en pors, quan perdem aquestes pors i ens atrevim a obrir-nos a l'altre, succeeix un miracle, i és que l'altre ens accepta més, té més ganes d'estar amb nosaltres, no sap per què se sent més bé, i d'alguna manera la intel·ligència emocional ens serveix per això. L'altre punt... El sentit comú. El sentit comú. El sentit comú, hi ha la dita que és el menys comú dels sentits. No? El sentit comú bàsicament seria el que els francesos anomenen savoir-faire, no? El saber fer. I seria com una extensió de la intel·ligència emocional. És a dir, com més gran és la intel·ligència emocional que tenim, més sentit comú podem aplicar. El sentit comú seria la pràctica de la intel·ligència emocional aplicada al màxim de situacions possibles. I estaria basat, sobretot, en principis que són universals. I quan hi ha sentiments, el sentit comú i la intel·ligència emocional també funcionen? A vegades. O aquí ja ho comencem a desestabilitzar tot? Quan entren els aspectes personals, que són com més viscerals, que ens surt de les entranyes, tot es complica. Aleshores deixem de pensar clar i la primera cosa que perdem justament és el sentit comú, perquè deixem de perdre la empatia. Tot està lligat. El que succeeix és que enfoquem les coses només des de nosaltres mateixos i deixem de veure la perspectiva de l'altre. Per tant, li faig una pregunta a veure si anem ben encaminats. El coach és el que sap trobar el somriure d'una persona? També, sí. Però no únicament això, a vegades el coach el que obté són llàgrimes, i moltes. De la persona que té davant? Sí. Per què? És això que en parlem a vegades, que diem tocar el moll de l'os. No? A vegades una persona pot tenir un conflicte. Fa 2 setmanes me vaig trobar amb una persona que la vaig veure per primera vegada, molt desafiant, amb molts conflictes personals, posant tot en qüestió, i en lloc d'enfrontar-m'hi,
simplement li vaig manifestar el que estava veient i quines eren les conseqüències que jo imaginava que li podia comportar a la vida a aquesta persona. Això va ser suficient com perquè es posés a plorar com una magdalena, era un home, i... Els homes també plorem. Molt, sí. I no ens hem d'amagar. No, però vull dir que quan toquem fibra, quan anem a fons i descobrim aquells aspectes que han estat amagats, que de fet tots els aspectes que ens provoquen conflicte, quan som conscients el que necessitem és oxigenar-los, treure'ls fora. I si això no succeeix, en lloc de menjar-nos els conflictes, són els que ens mengen nosaltres. Clar, amb tot això que m'està explicant, algú des de casa pot dir, escolti'm, però un coach és un psicòleg. En bevem molts dels psicòlegs. Hi ha molt que sí que ve de la psicologia i d'altres tècniques. De fet, el coaching del que ve realment és de la maièutica de Sòcrates, és a dir, que fa 2.500 anys en Sòcrates va descobrir que el més important per crear consciència en la persona era la pregunta i va descobrir que com més bona era la pregunta, més bona era la resposta. Després, al final hi ha moltes coses que estan molt a prop. No som psicòlegs. Jo col·laboro amb diferents psicòlegs i amb altres professionals mèdics també per determinades situacions, però no som psicòlegs. És cert que moltes vegades és molt difícil trobar la frontera. I ara, mentre m'estava explicant tot això, m'imaginava una sessió de coach, no? I una altra, i una altra, i una altra. Vostè no crea dependència? No, justament és tot el contrari. Un bon coach, abans em demanava com es reconeix un bon coach. El bon coach és aquell que va creant els recursos en la persona perquè la persona sigui autosuficient. De fet, quan es fa un bon coaching, normalment aquesta persona mai més a la vida necessita d'un coach en el que es refereix pel que fa a la seva vida personal. Després, si vol muntar un negoci o es tracta de posar en marxa determinades iniciatives, potser el necessitarà per això. Però per la seva vida personal, normalment ja, quan acaba un procés de coaching, té tots els recursos que necessita perquè mai més no en sigui necessari. Bona frase aquesta. Hem parlat dels sentiments, de les emocions, de la felicitat i la motivació. La motivació ens l'hem de buscar, ens l'han de donar, una mica de cada. La motivació és un clic. Per posar un exemple... És allò que diem anar enxufat? Per algunes persones podria ser això, per d'altres podria ser una altra cosa. No crec que hi hagi una sola manera de veure-ho, però per mi bàsicament la motivació és un clic. I depèn del que nosaltres mateixos ens diem a nosaltres mateixos. És a dir, si jo em dic, ostres, que malament que van les coses, tal i qual, mica en mica m'aniré enfonsant i arribarà a un punt que estaré en un pou del que no podré sortir, o que serà molt difícil. En canvi, si el que em dic és, la situació és complicada, però anem a veure com ho puc resoldre. De fet, és això el que diferencia solucionar una situació o no solucionar-la. És a dir, la persona que cada vegada està més enfonsada en les seves dèries, en les seves complicacions, dificultats o reptes que va tenint, és una persona que normalment es va dient, ostres, no puc fer això, això tampoc no puc, no tinc diners per allò, no tinc... Mentre que la persona que se'n surt simplement fa aquest clic i inverteix la pregunta. I en lloc de dir no puc, simplement diu com puc. I això ho canvia tot. Des del moment que diem com puc fer això, ens posem en fase resultats i a partir d'aquí... És a dir, que davant de qualsevol circumstància adversa, que tinguem la capacitat de somriure i buscar-ho i pensar-ho en fred i saber-ho analitzar en fred. O sigui, en el fons, el ple coneixement d'una mateixa persona és quan davant de qualsevol circumstància tenim aquesta capacitat de veure les coses des de diferents perspectives i atacar-la? Aquí hi ha dues coses molt importants. Canviar la perspectiva és important. Hi ha una altra que és molt curiosa i és el que ha dit del somriure. De fet, quan estem en una situació molt difícil, inclús una persona en depressió, només pel fet de somriure, el seu estat d'ànim comença a canviar. I com més somrigui, sembla una tonteria, però és que és cert, funciona.
De que fet, no ho és, que no ho és. No ho és una tonteria. No ho és, no ho és. No, de fet, això s'experimenta cada dia, se sap molt, inclús molts psicòlegs que abans, en un principi, dubtaven d'aquesta possibilitat, cada vegada més molts professionals de qualsevol àmbit, i se sap, es veuen molts programes a televisió, últimament se sap la importància de somriure, la importància de tenir una bona actitud, perquè el nostre cos funciona en els dos sentits. De la mateixa manera que una situació ens provoca determinades actituds o determinats estats emocionals, crear un estat emocional que correspon a una situació de benestar també actua sobre el nostre cervell i a nivell neurològic el que fa és permetre que determinats neurotransmissors com la dopamina, les endorfines, l'oxitocina, que permet que hi hagi més flux d'aquests neurotransmissors al nostre cervell i això genera un estat més positiu i de més benestar. Andreu Mateo, una conversa exquisita el que hem tingut avui al Pros i Contres. Sempre és bo tenir davant un coach que ens indiqui quin és el camí que hem de seguir. Per tant, si algú en aquest moment necessita posar en ordre alguna part de la seva vida, personal o professional, persones com vostè segur que estan disposats a ajudar-los. Moltes gràcies. Puc fer una matització? I tant. Els coaches no indiquem el camí a seguir. Ajudem a que la persona trobi el seu propi camí. Molt bé, doncs queda clar que trobem el camí. Gràcies, Andreu, que vagi molt bé. Moltes gràcies. Fem una pausa al Pros i Contres. A la tornada ens acompanyarà Manel Fortis, autor de ja un 5è llibre que es diu El llarg camí. Un minut i tornem. Fins ara.